Compra Cambrils i viu l'aventura. Així es denomina l'últim sorteig organitzat per la Unió de Botiguers de Cambrils. Aquesta tercera edició impulsada per la Generalitat té l'objectiu de mobilitzar el consum i potenciar el comerç local. És una iniciativa que ja va arrencar fa 3 anys des de la Generalitat, i diem la Setmana del Comerç, el comerç increïble. I llavors nosaltres, des de la Unió de Botiguers, tenim que moure sempre una campanya durant aquesta setmana, del 25 al 31 de març. Vam pensar, doncs, bueno, també tenim conveni amb PortAventura, ells se van brindar a donar-nos unes entrades. Tant els propis establiments participants com el PortAventura han volgut ser partícips dels regals d'aquesta iniciativa. Vam decidir de fer Compra Cambrils i viu l'aventura, no? Perquè estan al primer premi, té unes 2 entrades, i segon i tercer tenen 4 i 4. El que passa que el primer també hi ha un lot de regals que les mateixes botigues que hi participen, que han sigut una 60ena més o menys, doncs han fet algun regal. Tota la gent que compra les botigues durant aquesta setmana pot entrar en aquest sorteig. En aquesta tercera campanya han participat una 60ena de botigues d'arreu del municipi, una xifra superior a l'aconseguida l'any passat.